en el camp literari. Manel, per què no t'ho deixes? La resposta, que no va tenir forces per verbalitzar, va ser: perquè no puc, perquè no puc. Ixe és el verí que t'he atrapat, Manolo. Per a mi sempre seràs Manolo. El verí d'escriure. El verí que fa que tot i les insatisfaccions, els desencisos, no puga deixar de posar-se davant d'un foli en blanc un diumenge a les 5 de la vesprada, per exemple. I ara, com que és bo que sapieu, com que és bo que sapieu tot el que ha escrit Manel, ho diré, perquè és bo que se sàpia. Manel va néixer un any, no diré quin, és un poc major que jo. Ha escrit novel·la policíaca, El cas Torreforta, Contrasentit i l'agenda del sicari. Autobiogràfica, Les nits perfumades, Premi Sant Joan 1988 i Con la flor blanca. Històrica, 10.193, Escuma de mar. Humorística, Cubaneta meua, Han donat solta als assassins. Eròtica, que per això és molt més conegut. Estrès, Entit, Hola, Diari de campanya i Mateu, el fill d'en Marc. Juvenil, Linda i Roger. Que dur és ser guapo. MP, Una vida de llegenda i Les màgiques nits de Prada. I infantil, Sento i les mones i Nadar i guardar la roba. La seva obra poètica ha estat aplegada a Plany de l'home llop. Com veiem, Manel té un grapat de llibres en el mercat. Els dos llibres que m'he llegit són un compendi de records i anècdotes que li han passat a Manel en els últims 30 anys dins del procelós món de la ploma. En les pàgines hi trobareu les topades de Manel amb alguns dels nostres millors escriptors. Amb Joan Fuster em conta una anècdota, ja que estem al costat de sa casa, que havien d'anar, a Fuster el feien traure de casa per les raons més insospitades, havien d'anar a la Vila Joiosa a fer una taula redona. Fuster, com sempre, no volia eixir, s'amagà i va vindre el cronista de Cullera, Giner, i li va dir, aleau, i se l'emportaren. O sigui, Fuster sempre aixina. Topades amb Vicent Andrés Estellers, amb Manuel de Pedrolo, Maria Aurelia Campmany, amb Miquel, Martí i Pol, amb Joan Perucho i fins i tot amb Rafael Alberti. I ahir em permetreu que faci un xicotiu acudit, ja que sóc alcalde, i com que sóc alcalde, llegiré una cosa d'alcaldes que a mi, que jo crec que no haurà fet mai. O si ho haurà fet i m'haurà vist escrit així, ara m'haurà mort de vergonya. Conta que en uns premis literaris d'Alzira, en valencià, on Manel va guanyar i en Ballester va guanyar el de poesia, van portar a un poeta en castellà per a fer un recital poètic en castellà, por supuesto, i portaren a Alberti. Evidentment, a Alberti la sentaren en la taula presidencial i, a veure, és el 104, sí. Diu, quan es va acabar la funció, anàrem a sopar al restaurant del club de tennis. Rafael Alberti va seure a la taula presidencial en companyia de les autoritats locals, provincials i autonòmiques. Blasco, Blasco i Blasco. Allí, tot gat i mona llagotejava el poeta andalús, que estava en la seva salsa enmig dels afalacs. I ell, Manel, diu, jo no canviava la meva taula per la d'ells i no parlo des del ressentiment, perquè no m'hi havien convidat. Miren, a banda que en la meva no tenia cap mala companyia, el poeta que l'honorava no havia d'envejar-li res d'Alberti, com no fora el compte corrent i les relacions polítiques en les altres esferes, al costat de les quals la blascada era una nimietat. Es deia Vicent Andrés Estellers, més conegut a Burjassot com el net de Nadalet. El coneixen? Doncs el protocol alzirenc, i no pretén alçar cap guerra, pareixia que no, ja que li barraren el pas a l'abeurador dels poderosos i el van condemnar a la tenebror de l'exili amb la miserable companyia de Josep Ballester, Premi de Poesia, d'Arinyó, de Narrativa, i d'alguns joves escriptors
de la comarca. Amb tot, Vicent Andrés Estellés va contar algunes coses molt sucoses, fins i tot va contar alguna cosa molt eròtica, que no reproduiré així, i perquè no toca, i perquè el que vulgui que se la llisga. I Manel va haver de fer, va improvisar algun poema que diu així, i no el reproduiré sense, diu: quin goig ser poeta després de l'acudit eròtic de Vicent Andrés Estellés. Quin goig ser poeta, abaixar-te la bragueta, ara ja des, i que et facin una... com a l'Estellés. Oh, gràcies, Manel, moltes gràcies, em va dir amb llàgrimes als ulls. I Manel diu: no hi havia a València un altre home com Estellés, perquè homes com Estellés en són París ben pocs. Un cada 100 anys com a molt, tan autèntic que es fera tant d'estimar. Bé, també hi desfilen els editors de les editorials catalanes i valencianes més importants: l'Eliseu Climent, de la 3 i 4, la Pilar Rahola, de Pòrtic, el Miquel Alsueta, de Columna, Josep Gregori, de Bromera, i molts altres, als quals Manel passa llista i deixa a cada un on l'ha de deixar. També passen cantants, com la Maria del Mar Bonet o l'Ovidi, i fins i tot, perquè Manel sempre és una persona que et dona sorpreses, personatges força curiosos com l'Àngel Casas, el Xavier Cugat, i això aquí ja és ja friqui, la mare, fins i tot la mare de Rambo, la de Sylvester Stallone, la de Rocky. Estava convidat, sí, a la presentació també, però per culpa dels controladors no ha pogut vindre, però estava convidat, era la tercera de la taula, sí, va ser molt d'amistat amb ella. I sent també molts amics de Manel, valencians, catalans o mallorquins, i també alguns dels seus més declarats enemics, els suecans. Vegen si no. Els suecans són uns enemics declarats per a Manel. Manel, conta un acudit on se'n van tres suecans i un cullerot a Barcelona, i diu: els suecans eren un jove escriptor, un jove pintor i un vell. Li atribueix un altre adjectiu. El programa d'actes consistia a visitar el Museu Picasso, la Fundació Miró, i si podia ser parlaríem amb Manuel de Pedrolo. Jo, a més, em retrobaria amb una altra xica que havia conegut a Prada feia un mes. Encara no et coneixia. Bueno. Aclarim-ho, a més. Sí. Bueno, arriben a la porta de casa Manuel de Pedrolo, els quatre, barbuts, ja se l'imagineu, en ixa barba. I jo era el més alt. Val. I el més guapo, també, sí. Encara que això m'ha dut molts problemes. I algú va pronunciar la frase maleïda: toquen a la porta, obri Manuel de Pedrolo, i en seguida un diu: som de Sueca. Pedrolo es va mirar malament, es queda mirant així unes quatre. Diu: som de Sueca. Se li va ocórrer dir al jove escritor el tall de salconduit. I jo, en comptes de saltar-li al coll i rodar-li, vaig callar com un sompo, tot desitjant que l'estratègia donarà resultat. Donarà resultat i entraren. Quan se'n tornaven, pararen a un restaurant del Vendrell i demanaren, clar, eren molt suecans, i demanaren paella. I només acaben de demanar paella, un altre diu: som de Sueca. Va impressionar el xef. Diu: el blasfem havia estat ara l'altre, i el motiu de proclamar la nostra suecanitat no tenia res de salconduit, sinó que era un desesperat crit d'auxili a la dignitat gastronòmica. No va servir per a res, perquè es ficaren en paella, en pèsols, i per tant no va aprofitar. Bueno, i això com acaba? Acaba que diu, després era un jove pintor, diu, com arribem a parar en un puti club, en una església on sigui, i el jove pintor diga: som de Sueca, diu, li pegui una hòstia que el mate. Jo encara no tinc la medalla de brillants i diamants de cullera per culpa d'això, per suportar dues vegades deixar-me passar per suecà, no me la donaran mai de la vida. Tu hauràs de fer penitència, però jo... Bé. Això aquí, bueno,